La biblioteca de Valldoreix s'ha convertit en un mar ple de peixos de colors i un peix molt especial, el peix irisat. Hola! Hola! I tu qui ets? Jo sóc un salmó. Un salmó? Sí. Quin peix és aquest, un salmó? Doncs jo sóc un salmó que a l'estiu doncs me'n vaig corrent pels rius i allà pon els ous i després visc al mar, visc a dos llocs. Vaja, tu? Però no ets gaire bonic. Oh, perquè tu ets molt bonic, tu qui ets? El peix irisat, el peix més bonic de tots els mars. Tu ets el peix irisat, tothom parla del peix irisat. Escolta, que em donaries una de les teves escates? Que et doni una de les meves escates? Sí. Això sí que no, perquè si no, no seré el peix més bonic. Molt bé, doncs queda't amb les teves escates. Es tracta de l'Hora del Conte, una activitat adreçada als més petits de Valldoreix, que cada segon dijous de mes porta un conte teatralitzat. Ei! Tu ets el peix irisat! Sí, sóc jo! Sóc el peix més bonic de tots els mars! Oh, ja ho veig, ja ho veig! Ets molt i molt bonic! Escolta'm una cosa. Tu em donaries una de les teves escates perquè jo pugui ser una mica bonic també? Que et doni una de les meves escates? Ni pensar-ho! Perquè si no, no seré el peix més bonic de tots els mars! Oh, quin peix més impertinent! Sóc el peix més bonic de tots els mars! És el peix més bonic de tots els mars i s'ho té una miqueta cregut, aquest peix també. Penseu que tots els pescadors de tot el món busquen aquest peix perquè el volen tenir a casa seva en una peixera perquè faci superbonic. Ja el tenim! Ja el tenim! Ajudeu-me! Esclau! Oh. Ajudeu-me! Com que ajudeu-me? Salmó, salmó, ajuda'm, sisplau! Oh. Ja el salmó no el va voler ajudar. Quan algú et trobis, dóna-li una escata. Aviam què passa. Això li doni una escata? Tu però llavors no seria el peix més bonic del món? De debò que em dones una de les teves escates? Sí. Vale. I de quin color la voldràs? De color... Quin color li posem en aquest peix? Taronja. Al finalitzar el conte, tots els nens i nenes han colorejat el peix irisat, protagonista del conte.